Nosaltres, en tot el Consell, hem sentit i vist les provisions per vostra reverència portades. Som prestos i preparats a rebre-us amb tota la millor manera que dia es pugui, a honor i ser el senyor reverendíssim per a qui sou tramès i per l'honorable capítol de Tarragona. Emperor reverend vicari, nosaltres tenim per ús i costums a Eivissa de tant temps ençà que memòria d'home no és contrari que ningú que ve a prendre possessió pel senyor que entra no són admesos fins que ens han jurat els nostres privilegis, els bons usos, franqueses, llibertats d'aquesta illa i vila. Per això, reverend vicari, vos suplicam que us plagui que el jureu segons és el vostre deure i de vos esperam. I nosaltres ja farem el que hem de fer. I així, el reverend senyor Dionís Verdú seguidament el senyor Dionís Verdú prestà jurament pels 4 sants evangelis i prometé tenir i conservar en vigor totes les franquícies